El 1874, en Joan Sitges Mas va arribar de Santpedor a Granollers i va muntar una fusteria, un negoci que després va reconvertir en una tenda de teixits. Des d'aleshores, 5 generacions han estat al capdavant d'aquest comerç de la plaça de la Porxada, on cada fornada ha hagut d'adaptar-se a un context històric diferent. Des de l'última guerra carlina fins a la guerra civil, el que va començar fa 150 anys com una petita botiga ha acabat ocupant tota la cantonada del carrer Santa Esperança. Aquesta planta d'aquí era a l'habitació dels meus pares. Hi vaig deixar casa el 1946. Des de l'any 82 que vam fer una gran remodelació, vam poder comprar el que és els edificis d'aquí al costat, que abans hi havia 3 o 4 edificis, la Lluïsa, el Fotoequit, i vam poder construir aquesta botiga que el dia d'avui, doncs, bueno, el 2007 ja vam fer una altra remodelació, però bueno, tenim una planta d'home i de dona de 300 metres quadrats, on toquem un ventall de producte. Una evolució que ara ha de conviure amb les noves tecnologies, però que vol continuar mantenint l'essència del comerç local. El món de la moda, doncs jo crec que estem en un moment doncs, que tothom està mirant aviam per on podem anar tirant i una de les coses que hem d'anar fent jo crec que és doncs, una mica això, no? Treballar molt l'experiència de compra, els sentits i buscar que la botiga sigui una experiència i excepcional. No? No volem deixar de ser una botiga que sigui personalitzada. Sí, i tant. Una botiga personalitzada. I que lògicament pues, tinguem un productes de qualitat com els que tenim. I un equip de persones, home, que és molt important. L'equip de persones, la veritat, estem molt contents amb la gent que tenim. 15 dècades que permeten copsar la perseverança i la passió volcades al projecte. I la veritat és que ho faig de tot cor, cada dia que m'aixeco, pues, per mi no és una feina, per mi és una manera de viure, de treballar, i què més que poder pues, lluitar cada dia per això, no? Per aquesta bandera, aquesta fita, i poder tirar endavant que siguin 50 anys més i puguem arribar als 200. Per compartir la celebració d'aquesta fita amb els clients, la botiga farà una festa el pròxim 30 de novembre amb pica-pica i música en directe.